Benvinguts a Sintonia Secreta. Salutacions cordials dels que el fem possible. Mei Garcia, Carles Mateu i qui us parla, Sergi Faber. Sintonia secreta. L'art de la guerra és un llibre xinès clàssic que tracta sobre tàctiques i estratègies militars. És l'obra del pensador Sun Tzu i se suposa que va ser escrit i compilat cap a l'any 500 abans de la nostra era. És el tractat militar més antic que es coneix i el nucli de la seva filosofia descansa en el principi que l'art suprem de la guerra és sotmetre l'enemic sense lluitar. La lliçó principal que ens dona és que la guerra és l'art d'enganyar. I entre d'altres afirmacions en volem destacar aquesta. Si el teu enemic està unit, divideix-lo. Us sona? I veieu alguna similitud amb el lamentable espectacle dels nostres polítics actualment? Jo també. A les facultats de Ciències de la Informació de tot el món s'estudia la figura de Joseph Goebbels, ministre per a la Il·lustració Pública i Propaganda del Tercer Reich, entre els anys 1933 i 1945, com el màxim representant de l'ús de la propaganda com a arma de guerra. Els postulats de Hitler i del seu ministre van marcar les pautes de la comunicació i la desinformació, abans fins i tot del conflicte armat. És indispensable desmoralitzar la nació enemiga, preparar-la per capitular, constranyir-la moralment a la passivitat, fins i tot abans de planejar qualsevol acció militar. No vacil·larem a fomentar revolucions a terra enemiga. Amb el pas del temps, les tècniques de propaganda i desinformació s'han anat perfeccionant a tots els àmbits i països. Però la revolució tecnològica que s'ha produït a nivell global en els últims 20 anys ha propiciat un augment exponencial d'aquestes accions, tant en magnitud com en freqüència i eficàcia. I ho han fet utilitzant eines automàtiques de divulgació, de baix cost i amb una complexa traçabilitat que incrementa de manera considerable la seva repercussió i impacte. Els responsables d'aquests atacs solen ser governs i grups subnacionals que tenen com a objectiu erosionar i debilitar la cohesió interna d'un estat o fins i tot un grup d'estats considerats adversaris. De fet, alguns països reconeixen obertament que estan duent a terme aquest tipus d'accions de manera sistemàtica. En aquest sentit, Rússia ha estat un dels països que més ha desenvolupat el concepte de guerra híbrida, que la doctrina militar russa anomena guerres no declarades o guerres no lineals. La intel·ligència militar parla en general de zona gris en les relacions internacionals per descriure aquell espai entre la guerra i la pau en el que competeixen actors estatals i no estatals. I qui pensi que tot això són temes molt menors no pot estar més equivocat. Tots els països tenen serveis d'intel·ligència i contraintel·ligència que elaboren informes constantment actualitzats sobre tots aquests conceptes. Sense anar més lluny, a Espanya es va crear l'any 2006 el CCN-CERT, que és la capacitat de resposta a incidents de seguretat de la informació del Centro Criptológico Nacional, CCN, adscrit al Centro Nacional de Inteligencia. El CNI, que en llenguatge informal es coneix com la CASA, denominació que permet que cadascú hi posi l'afegitó que li sembli més adient. Quin seria el vostre? El meu el tinc claríssim. El que sap, construeix callant. Lluitar al camp de batalla és la forma més estúpida i primitiva de fer la guerra. L'art més alt de la guerra no consisteix en absolut a lluitar, sinó en subvertir qualsevol cosa de valor al país del teu enemic. Qualsevol cosa. Posa el blanc contra el negre, el vell contra el jove.
no sé, el ric contra el pobre, etc. No importa gaire mentre destorbis la seva societat. Mentre trenquis la fibra moral de la seva nació, es pot donar per bo. I aleshores, pren aquest país. Quan tot és subvertit, quan el país està desorientat i confós, quan es desmoralitza, aleshores vindrà la crisi. Aquestes paraules, pronunciades per un exespia soviètic, posen en context el programa d'avui. Des dels inicis de la història de la humanitat, la informació i la guerra han estat relacionades. Tot conflicte entre estats, nacions, grups, persones o fins i tot animals pot entendre's en termes d'informació. Per tant, qui controli el flux i el caràcter d'aquesta té molts números de poder influir en les relacions i actituds dels altres. En altres paraules, la informació pot utilitzar-se com una arma que ajudi a perseguir interessos específics. Actualment, la veritat té sovint una naturalesa no consensuada que opera fora del sistema binari de vertader o fals. La veritat pot ser relativa, però sempre ha d'estar d'acord amb fets comprovables empíricament. De totes maneres, la relació entre veritat, coneixement i creença ha estat sempre problemàtica. Personalment, m'agradaria molt dedicar un programa sencer monogràfic a parlar-ne. Tant a l'Arxiu Alfa com a Sintonia Secreta hem dedicat programes sencers a parlar de les atrocitats comeses pels Estats Units o, per exemple, Sud-àfrica, i ho continuarem fent. Avui, però, toca parlar de l'antiga Unió Soviètica i la Rússia actual. Crec que ni Washington, ni Moscou, ni Beijing, o més ben dit, els qui mouen els fils darrere els polítics d'aquests centres de poder mundial, són amics de la humanitat. I descobrir les vergonyes d'un d'ells no significa, em sembla que ho he deixat sempre clar, posicionar-nos a favor dels seus contraris. Això no va més que de dos bàndols, si us calen aquests termes. La humanitat en el seu conjunt per una banda i les elits, o com vulgueu dir-ne, que la volen controlar. Nosaltres ens posicionarem sempre al costat dels primers. Sintonia Secreta. Segons l'exespia txec Ladislav Pitman, també conegut com a Lawrence Martin, que va desertar a Occident el 1968, desinformació bàsicament significa informació deliberadament distorsionada que és secretament filtrada al procés de comunicació per enganyar i manipular. A diferència de la propaganda, que intenta convèncer-nos de creure quelcom, la desinformació és un intent molt organitzat per enganyar-nos perquè ens ho creguem. Avui, tothom en diu fake news. En una altra ocasió, parlarem abastament de l'actualitat, del que ha passat a Hong Kong, el que malauradament està passant a Ucraïna, del que està a punt de passar a Taiwan. La geopolítica mundial ha entrat en una etapa que ens pot dur conseqüències catastròfiques per al conjunt de la humanitat. No en tingueu cap dubte que aquí no hi ha ni bons ni dolents. Només hi ha interessos oposats, i per fer-se fort s'aniquilarà qui faci falta. Durant el darrer confinament, degut al pànic creat al voltant del SARS-CoV-2, vam dedicar 2 monogràfics a parlar del Covid. Ara que torna a agafar força oficialment la hipòtesi de la fuga del laboratori de Wuhan, recolzada tant pel Departament d'Energia dels Estats Units com l'FBI, potser és hora de dedicar un tercer programa a recapitular fil per randa tot el que ja sabem. El profitós negoci que n'han fet algunes farmacèutiques, absolutament vergonyós, i les implicacions que ha suposat per a les nostres suposades llibertats. Dedicarem temps i esforços a parlar de qui vol un món unipolar i qui el prefereix multipolar, del sector anglosaxó mortalment enfrontat a la proposta xinesa de l'anomenada nova ruta de la seda, que ja hem tractat en anteriors ocasions, però creiem que ara és més necessari que mai tornar a avaluar. I de com aquesta lluita ferotge està impactant Europa. Us imagineu una aliança estratègica entre els anomenats BRICS, és a dir, Brasil, Índia, Xina, Rússia i Sud-àfrica, amb Europa? Seria, sens dubte, un atractor tan potent que automàticament s'hi sumarien altres països. I això suposaria un sotrac de tals dimensions que els Estats Units i el Regne Unit no volen ni es poden permetre de cap manera.
si no volen perdre una part gegantina del pastís que ara mateix s'estan cruspint. Només cal veure a qui realment no li ha interessat mai que Alemanya i Rússia s'entenguin. Heu llegit ja que el Premi Pulitzer Seymour Hersh ha dit com van ser els Estats Units d'Amèrica, amb l'ajuda de Noruega, qui realment van sabotejar el gasoducte Nord Stream que transportava el gas natural rus cap a Alemanya? Sense afirmar ni desmentir-ho, el que sí podem assegurar és que queda molt per saber. Molt secretisme interessat, i que tot això marcarà profunda, inevitablement, les properes dècades. Però no ens avancem. Estàvem parlant de Rússia, un dels actors protagonistes d'aquest teatre de despropòsits. Aquí teniu un tastet de com actua. Ens situem el 21 de maig de 2016, a Houston, Texas. Nombroses persones es concentren per una protesta anti-islam davant d'una mesquita al cor del centre de la ciutat. I literalment, a l'altra banda del carrer, trobem una manifestació contrària. Però aquí ni una sola persona, a banda i banda del carrer, s'adona que l'han enganyat. Els han portat al mateix lloc i a la mateixa hora dos esdeveniments separats de Facebook. Publicacions que ara sabem que provenien de la mateixa font, a milers de quilòmetres fora de Texas. Concretament, a Rússia. Активные мероприятия. Com diu, jove? Активные мероприятия. Moltes gràcies. Mesures actives. A l'estil de la Guerra Freda, al cor dels Estats Units, el 2016. Les mateixes tècniques, el mateix origen. I fins i tot, els mateixos autors. Quan la Unió Soviètica va caure el 1991, gairebé tothom va suposar que el seu aparell de desinformació també va morir. Aquest fet històric va significar, també, el final de la carrera a la KGB de Vladimir Putin. Però al cap d'una dècada va tornar. Primer, com a cap del KGB rebatejat, l'FSB, i poc després, com a president. Putin va passar molts d'anys a la KGB sent avaluat sovint segons les mesures actives i la desinformació que va produir. Tan bon punt va prendre el càrrec, es va posar a treballar. Els seus primers anys es va dedicar a provar la desinformació a Rússia sobre els seus propis compatriotes. Però després la va portar a l'estranger, llançant Russia Today, un canal global de notícies multiidioma que aviat va estar disponible a milions de cases arreu del món. Els conflictes amb Geòrgia i després amb Ucraïna van donar a Putin l'oportunitat de practicar la desinformació en un escenari més gran i també va començar finançant l'anomenada Internet Research Agency, posant lentament les seves peces on volia. Segons els Estats Units, Putin no està sembrant tot aquest caos només per diversió. Ha tingut sempre un únic objectiu, doncs en termes de població i PIB, Rússia és en realitat un país força petit, sobretot si es compara amb un món occidental unificat. Però Putin sap que si pot enfrontar Occident a si mateix i trencar les seves aliances internes, Rússia de sobte esdevé molt més poderosa i pot enfrontar-se als altres països un per un. Putin estaria, doncs, intentant remodelar l'ordre mundial al seu favor i la desinformació és una de les seves eines preferides. Ara, per fer-ho, utilitza un pla curosament dissenyat, una mena de manual de tàctiques que desplega una i altra vegada. En la seva concepció, aquest manual està dissenyat per aconseguir un canvi en el comportament, la percepció i els punts de vista d'audiències i governs estrangers. Fins aquí, penso que va quedant força clar quines forces estan en joc i crec que ara és un bon moment també per exposar-vos una breu cronologia de la desinformació russa, la qual cosa ens permetrà contextualitzar molt millor un dels seus èxits més reeixits. Parlem de l'anomenada Operació Infection. Però no ens avancem i procurem resumir un seguit de publicacions actuals com les d'en Guillem Colom Piella, professor de Ciència Política de la Universitat Pablo de Olavide i codirector de CIBER, de Cybersecurity Think Tank,
i un document d'opinió publicat el 21 de març de 2022 pel tinent coronel de l'Exèrcit de Terra, Francisco Marín Gutiérrez, a l'Instituto Español de Estudios Estratégicos, que pertany al Ministeri de Defensa i es troba enquadrat orgànicament al Centre Superior d'Estudis de la Defensa Nacional, CSDEN, depenent al seu torn del Cap d'Estat Major de la Defensa, el GEMAT. L'Institut té assignades dues comeses fonamentals. En primer lloc, el de realitzar les anàlisis de caràcter estratègic necessàries per assessorar les autoritats del Ministeri de Defensa en matèries relatives a la seguretat i la defensa. Complementàriament i com a conseqüència de l'anterior, contribuir a mantenir informada la societat espanyola de tot allò que afecta la preservació de les seves llibertats, del seu benestar i, en última instància, del seu estat de dret. Detallo tot això perquè crec que és important saber qui té opinió i autoritat per assessorar i potser també influir en la presa de decisions estratègiques del nostre àmbit més proper. Aquests autors diuen que, advertida amb sorpresa durant la invasió de Crimea i popularitzada després dels comicis presidencials nord-americans de l'any 2016, la desinformació russa s'ha posat de moda. Es cita en discursos governamentals de molts països del nostre entorn i es percep amb preocupació per la Unió Europea o l'Aliança Atlàntica. No obstant això, la difusió d'informació falsa o enganyosa usant mitjans oberts, semiencoberts o clandestins no és nova. Moscou va concebre aquestes tècniques durant el règim tsarista. Les va codificar després de la Revolució Russa. Les va utilitzar durant la Guerra Freda i les ha adaptat amb enorme èxit al món virtual. Encara que popularment se les defineixi com a desinformació, aquestes activitats que combinen desinformació amb propaganda, manipulació o falsificació documental són formalment denominades mesures actives. La desinformació russa, encara que molts la consideren una cosa nova per l'explotació eficaç d'Internet, té un llarg historial els orígens de la qual es remunten a les activitats de la policia secreta tsarista al segle XIX i la txeca comunista de 1917. L'Okhrana, la policia secreta del tsar, utilitzava ja la falsificació de materials com a procediment habitual per desacreditar els seus enemics polítics. Vull fer un petit parèntesi per aclarir que els protocols dels savis de Sió, que és la publicació antisemita més famosa i àmpliament distribuïda de l'època contemporània, avui dia especialment per internet, és un pamflet on es detallen els suposats plans d'una conspiració jueva que controlaria la maçoneria i els moviments comunistes, estesa per totes les nacions de la Terra i que tindria la finalitat d'aconseguir el poder mundial. Doncs bé, val a dir que fa més d'un segle que s'ha demostrat que són una falsificació d'aquesta policia secreta tsarista, composada a meitats de la dècada de 1890 per ordre de Piotr Rachowski, qui fou cap de la delegació de l'Orjana a París. Tanco parèntesi. Dèiem que l'ús de la desinformació per part del nou règim va ser continuació de tàctiques fermament establertes i la recentment proclamada Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques va iniciar les seves operacions d'influència a l'estranger per exportar la revolució utilitzant activament la desinformàcia. La txeca, primera policia secreta i servei d'intel·ligència de l'URSS, convertida en OGPU al 1923, en NKVD al 1934 i finalment en la KGB a partir del 1954, va ser pionera i el 1920 va organitzar la seva primera campanya de desinformació, l'operació Mayak, o FAR. La finalitat era sembrar la confusió entre les nombroses organitzacions d'emigrats antibolxevics existents a Europa, generant desconfiança i enfrontaments entre elles. Va ser continuada per una altra iniciativa de més complexitat, l'operació Trust, encàrrec que Lenin va realitzar al desembre de 1920 al director de la Txeca, Félix Dzerzhinsky, per desenvolupar un pla que neutralitzés les activitats dels grups opositors que actuaven dins i fora de l'URSS. L'èxit de Trust es va basar en la creació d'una fictícia organització monàrquica a Moscou per infiltrar-hi grups, coordinar-ne les activitats i detectar els suports internacionals rebuts. Segons arxius russos, l'operació es va desenvolupar entre 1921 i 1927
mitjançant una complexa xarxa on 40 agents controlaven 400 col·laboradors, incloent-hi un entramat de veritables antibolxevics que actuaven sense ser conscients de ser manipulats. Un cop més, observem que pràcticament no hi ha res de nou sota el sol. Les pràctiques desinformatives es van incrementar notablement a la segona meitat dels anys 50, essent el seu objectiu als Estats Units i l'OTAN. Per coordinar la creixent activitat, la primera direcció general del KGB va constituir al gener de 1959 una entitat específica de desinformació anomenada Departament D. Aquesta va ser una de les mesures adoptades pel KGB quan va decidir abandonar el seu paper merament policial per convertir-se en eina de suport a les polítiques estatals. Les noves funcions, sancionades al 21è Congrés del Partit Comunista de la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, van ser presentades al maig del 1959 al director del KGB, Alexander Shelepin, a alts càrrecs de la seva organització i del partit, afirmant que els serveis de seguretat i intel·ligència de tot el bloc s'havien de mobilitzar per influir en les relacions internacionals en les direccions requerides per la nova política de llarg abast i, en efecte, desestabilitzar els principals enemics i debilitar les aliances entre ells. Va manifestar igualment que el Departament de Desinformació recentment establert havia de treballar en estreta col·laboració amb tots els altres departaments rellevants del partit i de l'aparell governamental a tot el país. El Departament D va començar a unes 50 persones i va estar inicialment al comandament del coronel Ivan Ivanovich Agayans, un dels oficials amb més experiència en aquestes activitats. Agayans va ser cap de la delegació o residència del KGB a París entre 1946 i 1948, sent responsable en aquell període de patrocinar diverses obres falses de caràcter propagandístic, com una biografia de Stalin escrita per un inexistent nebot, les suposades memòries del general antibolxevic Andrei Blasov o un llibre de fictícies cartes entre Stalin i Tito. La importància assignada a aquestes activitats a l'URSS va anar creixent i el 1963 el director del KGB, Yuri Andropov, va reconvertir el departament en una organització de més entitat, anomenada Servei A, especialitzat en les que es van anomenar mesures actives, complex grup d'activitats amb la desinformació com a principal eina. Segons antics components dels serveis d'intel·ligència de l'URSS i del desaparegut Pacte de Varsòvia, a partir de 1961 les activitats d'intel·ligència de la Unió Soviètica van ser dividides en mesures d'obtenció passives destinades a la recopilació de documents i en les anomenades mesures actives, a les quals es va donar prioritat i l'objectiu de les quals era la difusió de desinformació com a element vital de suport a la política exterior. El canvi substancial va ser conseqüència de la interpretació realitzada per alguns ideòlegs a l'URSS, segons la qual els Estats Units i els seus aliats havien canviat les seves prioritats, allunyant-se de l'ús militar de la força en benefici del que Moscou va denominar la subversió ideològica del comunisme, cosa que no estava gaire lluny de la realitat. Com ja hem comentat a bastament, ens hem fet i ens farem ressò també d'aquestes operacions de la intel·ligència nord-americana. Per comprendre millor el terme, cal recórrer a les fonts russes disponibles. Vasily Mitroshkin, arxivista del KGB que al 1992 va decidir passar-se a Occident juntament amb un conjunt de documents valuós, afirma que les mesures actives són mesures operatives, destinades a exercir una influència útil en aspectes de la vida política d'un país objectiu que siguin d'interès, en la seva política exterior i la resolució de problemes internacionals, enganyant l'adversari, soscavant i debilitant les seves posicions, interrompent els seus plans hostils i per aconseguir altres objectius. I en aquest camp s'hi inclou la desinformació, que defineix com una forma de treball d'intel·ligència dins del camp de les mesures actives, que consisteix en la canalització secreta cap a un adversari d'informació falsa, materials especialment preparats i documents fabricats dissenyats per enganyar-lo i incitar-lo a prendre decisions i mesures que encaixin en els plans i les intencions del servei d'intel·ligència. Segons Vladimir Ivanov,
responsable del Servei A des del 1975 al 1990, el procés de desenvolupament de les mesures actives és complex i requereix no només intel·ligència i coneixement, sinó també gran intuïció, imaginació, enginy i sensibilitat. Només tenint en compte totes aquestes subtileses, l'especialista en desinformació serà capaç d'aconseguir l'efecte desitjat. Afegeix també que els operadors han d'estar en contacte amb els esdeveniments polítics dels països on despleguen per poder reaccionar ràpidament i que per fer la seva feina es requerirà mantenir acuradament un ampli cercle d'enllaços de confiança amb funcionaris públics, parlamentaris, editors i periodistes. Tornant al Servei A partir del 1964 aquesta organització duia a terme entre 350 i 400 operacions anuals. I una de les seves principals responsabilitats era identificar i analitzar les fissures de l'adversari per poder explotar posteriorment aquestes vulnerabilitats de manera sistemàtica i, si és possible, a escala mundial. Una altra decisió relacionada amb la nova perspectiva de les missions d'intel·ligència va ser que Moscou va ordenar als serveis dels seus països satèl·lit crear organitzacions similars, replicant-se l'estructura del Servei A la República Democràtica Alemanya, Bulgària, Txecoslovàquia, Hongria i Polònia. El deixeble més avantatjat va ser la RDA i el seu Ministeri de Seguretat de l'Estat, la coneguda Stasi, que va organitzar el 1966 el Departament X, Abteilung X, organització amb 60 persones dedicades a les mesures actives, els principals objectius de les quals eren exposar i difamar altres estats, governs, grups polítics o individus, incitar la població contra les institucions de l'Estat i pertorbació i influència en la presa de decisions polítiques als estats. Trastornar les relacions entre estats no comunistes, especialment entre països de l'anomenat primer i tercer món. Crear incertesa i descrèdit dels serveis d'intel·ligència occidentals. Per garantir la seguretat de les tasques realitzades, l'existència de l'Abteilung X es va mantenir en secret dins de la mateixa Stasi i no va ser fins al 1986 que el seu cap, Rolf Wagenbreth, va rebre permís per impartir una conferència a membres del Ministeri explicant-ne les funcions. A l'URSS, les mesures actives van assolir un punt àlgid al 1979 i, segons Oleg Gordievsky, un altre exagent del KGB, el Servei A comptava a mitjans dels anys 80 amb unes 120 persones, incloent-hi 30 o 40 destinats a l'agència oficial de premsa Novosti. La importància assignada a aquesta activitat queda reflectida en una instrucció del KGB remesa al 1984 a totes les seves residències a l'estranger, definint les prioritats d'obtenció i assenyalant que havien de concentrar els esforços no només per obtenir documents i informació fiable, sinó també per preparar i dur a terme mesures actives a gran escala per exposar els plans i dissenys dels enemics per a la preparació de la guerra. La desinformació contemporània va arrencar amb la Tercera Internacional al 1919 per donar suport a la subversió comunista. 4 anys després, el Comissariat del Poble per a Assumptes Interns, el NKVD, va crear una oficina específica per coordinar la desinformació soviètica, conjunt d'activitats que englobaven, tal com havia posat en pràctica l'Orjana tsarista dècades enrere, la distorsió de fets i la propagació de rumors. Definida pel KGB com la invenció de dades per generar a la ment de l'adversari imatges incorrectes o imaginàries de la realitat perquè aquest prengui decisions beneficioses per a Moscou. La desinformació es distingeix de la propaganda política pel seu origen encobert i difusió clandestina. Amb l'inici de la Guerra Freda, el KGB va crear el Departament D, Desinformatsia, per organitzar la desinformació en coordinació amb el Departament Internacional del Partit i sota l'autoritat del Politburó. No obstant això, a la dècada de 1960, aquesta unitat depenent del primer directorat de la KGB, encarregat de les operacions a l'exterior, va transformar en el Departament A per confondre la intel·ligència nord-americana sobre les seves activitats reals. Les mesures actives podien realitzar-se de forma oberta, semiencoberta o clandestina, combinant desinformació amb propaganda.
manipulació de mitjans inserint notícies falses i falsificant fonts per fabricar informació. També podien utilitzar mitjans clandestins per disseminar informació falsa, proxys, partits, sindicats o associacions amb vincles acreditats amb Moscou, organitzacions pantalla, com entitats científiques, culturals o pacifistes, sense aparent relació amb la Unió Soviètica. Agents d'influència que farien servir la seva posició pública per donar suport secretament al Kremlin, manipulació econòmica, xantatge o col·laboradors que recolzarien conscient o inconscientment la narrativa soviètica. Altres fonts sostenien que les mesures actives també podien implicar segrestos, assassinats, sabotatges o actes terroristes. En qualsevol cas, aquestes tàctiques pretenien manipular les percepcions de la seva ciutadania per millorar l'acceptació de les accions soviètiques, erosionar les relacions diplomàtiques entre aliats, polaritzar la societat i la seva confiança en les institucions polítiques, o aconseguir el control sobre els seus líders polítics, manipulant el seu procés de presa de decisions per beneficiar Rússia. Durant la Guerra Freda, Moscou va dedicar recursos importants a aquestes activitats per exposar les bondats del socialisme i les contradiccions d'Occident. Segmentades per assolir diferents audiències i ajustades al país objectiu per explotar els seus clivatges socials, les mesures actives comprenien des d'assumptes plausibles, com ara les tensions racials als Estats Units, l'herència del nazisme a Alemanya o el neocolonialisme al Tercer Món, els més recombolescos, com ara l'arma que distingia entre blancs i negres, la falsa arribada a la Lluna o la creació de la sida a un laboratori. Tot i això, els temes predilectes es relacionaven amb les armes atòmiques, la política exterior nord-americana o el risc de deslligar-se una guerra a Europa per mobilitzar grups antinord-americans, pacifistes i antinuclears, i explotar les pors de les societats occidentals, erosionar la cohesió aliada i forçar canvis en la seva estratègia militar. S'especula que durant aquest període històric el KGB va dedicar fins al 80% dels seus mitjans humans i materials a les mesures actives, desconeixent-se quants es van utilitzar per manipular mitjans de comunicació. Encara que diversos rumors i conspiracions van aconseguir certa popularitat, per ocultar-ne la procedència, dificultar-ne l'atribució, dotar-la de legitimitat i arribar al gran públic, era necessari inserir la desinformació als principals mitjans de comunicació occidentals. Tot i això, encara que els anomenats agents d'influència, com els periodistes, activistes, acadèmics o líders d'opinió, podien utilitzar diferents tècniques per intentar influir sobre la població, l'ecosistema mediàtic existent, més reduït, amb més mitjans humans, materials o econòmics i menys subjecte a la immediatesa, o la verificació de les fonts i dels documents filtrats a la premsa, permetien limitar la desinformació. Tot i això, estudis més recents conclouen que la infiltració en els moviments pacifistes i organitzacions científiques o l'explotació occidental de la por a una guerra no va alterar moltes decisions polítiques, però sí que va influir sobre l'opinió pública. Tot i que es tendeix a assumir que les mesures actives van acabar amb la fi de la Guerra Freda i es van reprendre després de l'accés de Vladimir Putin a la presidència de la Federació Russa, el cert és que entre el 1989 i el 1992 Moscou va utilitzar tàctiques similars per encoratjar a Occident els temors sobre els efectes que la dissolució de l'URSS podria tenir sobre l'estabilitat global. I a la segona meitat de la dècada, els serveis d'informació de molts països de l'àrea d'influència directa de Moscou van detectar activitats encaminades a influir en les decisions dels governs locals, disseminar informació falsa, erosionar la credibilitat del país a l'estranger i minar la confiança de la ciutadania cap a les autoritats. Tot i això, va ser necessari esperar fins al 2008 a que la intel·ligència txeca, que fou la primera, declarés públicament que el Kremlin havia reprès la pràctica soviètica d'utilitzar mesures actives per promoure els seus interessos de política exterior. Tot i que gairebé no han canviat en la seva concepció, les mesures actives contemporànies han multiplicat el seu abast explotant les possibilitats que ofereix Internet. Han adaptat les tàctiques i els instruments al món digital, han adoptat vectors i llenguatges propis d'aquest domini, han aprofitat les debilitats de les societats avançades per diluir la línia entre els fets i la ficció, o han utilitzat la llibertat d'expressió per introduir contingut extremista. A diferència del passat, les mesures actives tampoc pretenen convèncer de les bondats del sistema polític rus, sinó explotar la desafecció política, el relativisme,
les actituds postmodernes o les contradiccions occidentals per desacreditar les polítiques, polaritzar les poblacions, manipular els processos de presa de decisions o projectar els interessos russos. Per parlar de l'actual guerra d'Ucraïna i el paper que hi juguen la propaganda de tots els bàndols, ja hi haurà temps. I, esperem, ocasió futura. Volem dir que fora interessant, en la nostra opinió, fixar-nos en dues figures clau en la propaganda de cada bàndol implicat. Parlem de Vladimir Solovyov per part russa i d'Olesky Arestovich per part d'Ucraïna. La guerra d'agressió russa a Ucraïna és una de les primeres que juga en temps real a les xarxes socials. Els reporters de TikTok, coneguts com a War Talkers, informen des de primera línia. Els vídeos d'influencers parlant de la guerra es tornen virals. Les fàbriques de trolls estan produint publicacions d'Instagram que justifiquen la invasió d'Ucraïna. Rússia està difonent desinformació dirigida, amb un objectiu, d'avaluar sistemàticament les notícies. Internament, l'objectiu de la desinformació russa és convèncer la seva pròpia població que el règim rus vol desnazificar Ucraïna, que per la seva part ha organitzat un contraatac informatiu, mobilitzar emocionalment la seva pròpia població, per tal d'enfortir la resistència contra l'agressor. Exteriorment, busca un suport militar a gran escala d'Occident per defensar-se. En la batalla de propaganda sobre Ucraïna, els spin doctors o assessors polítics són especialment importants. Més endavant intentarem abordar aquesta bogeria des de diferents àmbits i punts de vista. Avui només volíem presentar-vos un cas concret i fer un brevíssim repàs històric per poder atacar l'actualitat amb una bona base de partida. El que podem afirmar és que els Estats Units s'ho van prendre molt seriosament, tal com evidencia la publicació a l'agost de 1987 d'un informe titulat Activitats d'influència soviètica, un informe sobre mesures actives i propaganda, 1986-87. Dut a terme pel Departament d'Estat dels Estats Units, que ja va presentar el 30 de juliol de 1986 al Congrés un document titulat Active Measures, a Report on the Substance and Process of Anti-US, campanyes de desinformació i propaganda. Tots dos informes van ser elaborats pel Grup de Treball de Mesures Actives, que és un comitè interinstitucional presidit pel Departament d'Estat. A més de l'Estat, els membres inclouen representants de l'Agència Central d'Intel·ligència, la CIA, l'Agència d'Informació dels Estats Units, l'Agència de Control d'Armes i Desarmament, l'Agència d'Intel·ligència de Defensa i els Departaments de Defensa i Justícia. Aquest grup de treball es dedica a anàlisis i respostes a les mesures actives mundials contra els Estats Units. En els seus informes de l'època diferencien entre propaganda i mesures actives, malgrat estar les dues estretament integrades en el compliment dels objectius de la política exterior soviètica. L'engany és l'essència de les mesures actives. Sovint aquestes mesures impliquen activitats encobertes, però no necessàriament. Les mesures actives soviètiques, implementades de manera encoberta, són responsabilitat del Servei A de la Primera Direcció General de la KGB, que treballa en estreta coordinació amb el Departament Internacional del Comitè Central del Partit Comunista Soviètic. Totes les agències i representants soviètics a l'estranger estan potencialment disponibles per donar suport a participar en campanyes de mesures actives soviètiques. El que passa amb un virus és que no et destrueix directament. Al contrari, treballa des de dins, convertint les teves pròpies cèl·lules en enemics. Aquest programa tracta d'un virus. Un virus creat fa 5 dècades per un govern per enverinar lenta i metòdicament els seus enemics. Però no és un virus biològic. És, més aviat, un virus polític. I el més probable és que ja estiguis infectat. El que sap, construeix callant. Si ja no saps en qui confiar, pot ser degut a aquesta infecció. Si t'esgoten les notícies, aquest podria ser-ne el motiu. I si estàs fart de tot i només vols deixar de preocupar-te, aleshores hem de parlar. Preparat? Així comença una sèrie de 3 vídeos publicats el 25 de novembre de 2018 pel New York Times sobre activitats de desinformació russa i soviètica,
contra els Estats Units i la resta del món. Parlem de l'anomenada Operació Infection. Els vídeos, que tenen una durada d'uns 15 o 20 minuts cadascun, es basen en el testimoni de desertors i experts, periodistes i historiadors. La conclusió del tercer episodi val la pena citar-la aquí íntegrament i rumiar-hi. Això és el que passa amb les democràcies. No poden funcionar si no estem tots d'acord en un conjunt bàsic de fets. No podem debatre res, la sanitat, la immigració, el control d'armes, tret que estiguem alineats, dreta i esquerra, sobre el que és realment cert. La desinformació contamina aquestes aigües, ens confon, així que acabem discutint fets en comptes de descobrir solucions. I a mesura que anem cap avall, junts, els nostres adversaris aplaudeixen des de darrere del taló. I aquí està el punt de partida. Les coses que fan que la democràcia sigui bona, viure en una societat oberta, amb una premsa lliure i diversitat política, aquestes són les coses, estranyament, que ens fan vulnerables. Qualsevol país amb un líder autoritari i llibertat d'expressió limitada té l'avantatge ara mateix. Això ens permet plantejar-nos la següent pregunta. Els bons poden guanyar mai? La resposta? Els entrevistats del documental afirmen que les coses només empitjoraran abans que millorin, que la desinformació no desapareixerà, senzillament és massa efectiva. Com ens recorden, és només quan deixem d'intentar exposar-los que perdem. Mentre els puguem exposar, són ells qui perden. I també que estem en això a llarg termini, ens agradi o no. Abans de detallar el que en sabem, us vull oferir, per la curiositat que m'ha despertat, la versió que en dona el mitjà rus Russia Beyond, un recurs informatiu multilingüe que és una font de notícies, opinions i anàlisi sobre les qüestions culturals, polítiques, empresarials, científiques i socials que afecten Rússia, finançat actualment pel govern rus via Russia Today. Aquest és l'article que signa Nikolai Shevchenko el 28 d'agost de 2022, titulat «Tres teories de la conspiració sobre Estats Units, alimentades pel KGB». Ens quedarem amb la primera, que és la rellevant pel nostre programa d'avui. El 30 de març de 1987, milions de nord-americans van escoltar una notícia impactant a la televisió nacional. El virus que causa la sida es va filtrar des d'un laboratori de l'exèrcit nord-americà que realitzava experiments de guerra biològica, va anunciar un presentador de la CBS. Abans que la notícia arribés a l'audiència dels Estats Units d'Amèrica, ja havia soscavat els interessos dels Estats Units a tot el món. Com es va demostrar més tard, el KGB era darrere aquesta campanya de desinformació ben orquestrada. Al llarg de la Guerra Freda, la policia secreta soviètica havia estat preocupada per perjudicar l'arxienemic de la URSS, els Estats Units d'Amèrica, i guanyar, mentrestant, el nombre més gran possible de països del Tercer Món. El Departament A, des de la segona direcció principal del KGB, generalment responsable de la contraintel·ligència, tenia la tasca d'emmotllar les percepcions d'individus i grups hostils als interessos soviètics per mitjà d'iniciatives i campanyes clandestines per influir als governs estrangers i a l'opinió pública a l'estranger. La història de la sida va ser la reeixida campanya de desinformació del Departament A, anomenada Operació Infection. Al principi, el KGB va col·locar una història en un diari local publicat a Nova Delhi, Índia, i a partir d'aquí es va convertir en una bola de neu. Recollida per diversos diaris de tot el món, finalment va arribar a la televisió nacional nord-americana. La història es va transformar, ja que s'ha tornat a publicar moltes vegades, però el quid de la qüestió seguia sent el mateix. La sida estava fabricada per l'home, l'exèrcit nord-americà l'havia inventat i la malaltia afectava sobretot les comunitats marginades dins i fora dels Estats Units d'Amèrica. Encara que el destacat viròleg soviètic Viktor Zanov va rebatre públicament les acusacions, el mal als interessos nord-americans ja estava fet. La història inventada va soscavar les perspectives d'ampliar els contractes d'arrendament de les bases i va crear altres problemes per als Estats Units a països com Corea del Sud, Nicaragua, Panamà, Turquia, Kènia, Zaire i altres. Una vegada que la teoria de la conspiració de la sida es va allotjar al subconscient mundial, es va convertir en una pandèmia per dret propi. Com tota bona història, va viatjar sobretot de boca en boca, especialment dins dels subgrups més afectats. Havent aprofitat eficaçment la dinàmica dels rumors i les teories conspiratives, la intel·ligència del bloc soviètic ha creat un monstre que ha sobreviscut als seus creadors, va escriure l'historiador
Thomas Bogart, sobre l'operació secreta soviètica. Tornant als creadors del documental del New York Times, la invasió d'Ucraïna per part de Vladimir Putin ha sorprès alguns occidentals. Però el president de Rússia fa dècades que posa les bases per a la guerra. La desinformació ha estat durant molt de temps una de les seves armes més precises i poderoses. Sembra divisió entre els seus enemics abans de disparar un sol tret. Aquest documental d'opinió en 3 parts sobre l'anomenada Operació Infection deconstrueix les ambicioses campanyes de desinformació de Putin. L'Operació Infection revela com continua una de les tàctiques centrals dels soviètics, la promulgació de mentides sobre Amèrica, des del Pizzagate fins a les teories de la conspiració de George Soros, i ens permet conèixer els espies del KGB que van concebre aquest virus i els nord-americans que van intentar i encara intenten combatre'l. Països des del Pakistan fins al Brasil estan debatent actualment la realitat. I, en el que és el major triomf de Putin, els nord-americans estan utilitzant falsedats directament tretes del llibre de tàctiques rus els uns contra els altres, sense adonar-se'n, en una clara al·lusió a les divisions entre demòcrates i republicans. L'Operació Infection comença a la Unió Soviètica l'any 1959, quan va néixer un dels motors de desinformació més grans del món. A manera d'animació i entrevistes amb agents de desinformació soviètics, la sèrie fa enginyeria inversa del manual de tàctiques de la KGB, que ja inventava mentides virals en una era anterior a internet. El documental comença amb la campanya de desinformació de Moscou, revelant que és un esforç molt organitzat, ben finançat i concertat de la intel·ligència militar russa, que opera des dels anys 60. El seu propòsit, aleshores i ara, de desestabilitzar Occident. Aquest manual de tàctiques de l'engany s'està imitant a tot el món, des de l'Índia fins a Myanmar, passant per Washington, D.C. La crisi de notícies falses d'avui és una història antiga, no té res de nova, i l'Operació Infection va canviar per sempre la manera com consumim les notícies. Ara, en el detall, l'Operació Infection va ser, per tant, una campanya de desinformació activa realitzada pel KGB als anys 80 per plantar la idea que els Estats Units havien inventat el VIH, com a part d'un projecte d'investigació d'armes biològiques a Fort Detrick, Maryland. L'historiador Thomas Bogart va popularitzar el nom en clau infecció, basant-se en les afirmacions de l'antic oficial del Ministeri de Seguretat de l'Estat d'Alemanya Oriental, l'Stasi, Günther Bonsack, que va afirmar que el nom en clau de l'Stasi per a la campanya era Infection. No obstant, els historiadors Christopher Nehring i Douglas Selbach van trobar als antics arxius de l'Stasi i de la seguretat de l'estat búlgar materials que demostren que el nom en clau de l'Stasi per a la campanya de desinformació sobre la sida era l'Operació Denver. L'operació va suposar un esforç extraordinari: finançar programes de ràdio, seduir periodistes, distribuir estudis suposadament científics, etc. La Unió Soviètica va utilitzar la campanya per soscavar la credibilitat dels Estats Units, fomentar l'antiamericanisme, aïllar els Estats Units a l'estranger i crear tensions entre els països d'acollida i els Estats Units d'Amèrica per la presència de bases militars nord-americanes, que sovint es descriuen com la causa dels brots de la sida a les poblacions locals. Una altra raó per la qual la Unió Soviètica va promoure la desinformació sobre la sida podria haver estat el seu intent de distreure l'atenció internacional del seu propi programa ofensiu de guerra biològica, que va dur a terme durant dècades. El 17 de juliol de 1983, un petit diari indi pro-soviètic anomenat Patriot va publicar un article de primera pàgina titulat «La sida pot envair l'Índia, malaltia misteriosa causada per experiments nord-americans». La història citava una carta d'un científic i antropòleg nord-americà anònim, però conegut, que suggeria que el Pentàgon havia creat la sida, llavors encara una malaltia misteriosa i mortal en un intent de desenvolupar noves armes biològiques. Ara que aquests experiments amenaçadors semblen haver-se descontrolat, s'estan elaborant plans per transferir-los precipitadament dels Estats Units a altres països, principalment a països en desenvolupament on els governs són flexibles a la pressió i la persuasió de Washington, diu l'article.
Aquest article del Patriot es va utilitzar posteriorment com a font per a una història d'octubre de 1985 a la Literaturnaya Gazeta, un setmanari soviètic amb una influència considerable en aquell moment. L'any següent va aparèixer a la portada d'un tabloide britànic. Després d'això va ser recollit per un cable de notícies internacional. A l'abril de 1987 es va suggerir que la història havia aparegut als principals diaris de més de 50 països. El problema que hi veuen els investigadors americans? Que la història era falsa. Ràpidament, diversos experts creïbles van sortir a dir que la idea que la sida s'havia creat deliberada o inadvertidament en un laboratori era ridícula. Fins i tot el president de l'Acadèmia Soviètica de Ciències Mèdiques va declarar que la sida era d'origen natural. No obstant això, fins i tot després que la Guerra Freda va acabar i l'amenaça de la sida es va entendre més àmpliament, la idea que la malaltia va ser creada per l'home va perseverar a tot el món. La teoria de la conspiració fins i tot va persistir als Estats Units. Un estudi del 2005 va trobar que gairebé la meitat dels afroamericans creien que el VIH, el virus que causa la sida, era creat per l'home. Actualment, probablement ens referiríem a la història de la portada del Patriot com a fake news o notícies falses, però durant el cim de la Guerra Freda, aquestes històries es van anomenar una altra cosa: desinformació. Segons Ion Mihai Pacepa, un alt funcionari de la policia secreta de Romania que va desertar al 1978, la paraula russa desinformàcia va ser inventada per Joseph Stalin després de la Segona Guerra Mundial. Una definició de la gran enciclopèdia soviètica de 1952 l'anomenava difusió, a la premsa, a la ràdio, etc., d'informes falsos destinats a enganyar l'opinió pública, i va suggerir que la Unió Soviètica era l'objectiu d'aquestes tàctiques d'Occident. En el seu llibre Desinformació, Pacepa va escriure que els manuals soviètics que va llegir quan era un jove oficial d'intel·ligència descriuen la desinformació com una tàctica utilitzada per Moscou amb arrels a la història russa. Tot i així, hi ha pocs dubtes que els Estats Units també van participar en la seva pròpia campanya de desinformació. L'any 2000, el New York Times va informar que l'operació encoberta de la CIA de 1953 per enderrocar el primer ministre iranià Mohammad Mossadegh per instal·lar a Mohammad Reza Pahlavi va implicar articles de premsa plantats. Més tard, Reuters va informar que després de la invasió de l'Afganistan per part de la Unió Soviètica, la CIA plantaria històries falses en altres països musulmans sobre celebracions del dia de la invasió a les ambaixades soviètiques. Segons un antic oficial d'intel·ligència dels Estats Units, que no vol donar el seu nom en declaracions a l'agència Reuters, intentaven reclutar periodistes per convertir-los en agents d'influència. Segons ell, els russos ho van fer, els britànics ho fan, els francesos també ho fan. Per tant, és un procediment habitual d'intel·ligència per intentar influir en les polítiques d'un país a través de la premsa. Tanmateix, l'escala dels esforços soviètics sembla haver eclipsat els altres. Al llarg dels anys s'han relacionat diverses històries amb la desinformació soviètica. La idea que la CIA va estar involucrada en l'assassinat del president Kennedy n'és una. La història de la sida és especialment notable perquè Yevgeny Primakov, un antic cap d'intel·ligència que després va passar a ser primer ministre postsoviètic, va dir als periodistes russos el 1992 que el KGB realment ho va orquestrar tot. Però, fins a quin punt va ser tot plegat una gran exageració? En el número de 2009 d'Studies in Intelligence, una revista publicada per la CIA, l'historiador Thomas Bockhart, que ja hem anomenat, va assenyalar que les teories sobre la creació de la sida per part del govern dels Estats Units eren de fet anteriors a qualsevol manipulació del KGB. Al final, conclou que els soviètics van tenir poc control sobre un rumor que només havien ajudat a difondre. Devem als analistes Todd Leventhal i Kathleen Bailey, que van lluitar contra la desinformació de Moscou fa més de 30 anys per al govern dels Estats Units sota la presidència de Ronald Reagan, gran part dels continguts d'aquest documental. És innegable que són partidistes i es presenten com els bons de la pel·lícula. És el paper que els toca fer. Recordeu l'afer Pizzagate, que hem anomenat abans? El que parla de Hillary Clinton dirigint un cercle de pedòfils des del soterrani d'una pizzeria? Aquesta història va ser a tot arreu poques setmanes abans de les eleccions del 2016, que finalment guanyaria Donald Trump, i fins i tot va inspirar un creient a presentar-se al restaurant amb una pistola. Tota aquesta història era una clàssica mentida a l'estil soviètic, directament extreta del seu manual de tàctiques, la caixa d'eines, el llibre de text o com en vulgueu dir. Si en voleu saber tots els detalls,
Mireu el documental amb uns ulls imparcials i preneu les notes que us semblin oportunes. Verifiqueu i contrasteu tot allò que us cridi l'atenció i us garanteixo que aprendreu molt de com treballen els diferents bàndols que lluiten per establir el seu relat global. Diversos experts nord-americans, com Ed Lucas, que ha estudiat Rússia durant dècades, primer com a periodista i ara com a analista de desinformació, la doctora Claire Wardle, una autoritat en verificació d'internet a Harvard que ha estat rastrejant mentides online des del 2008, o Clint Watts, antic FBI i militar, amb l'ajuda d'espies i detectius, han fet enginyeria inversa dels 7 manaments de la desinformació russa, una recepta provada en el temps i pas a pas per crear la notícia falsa perfecta, que us presentem tot seguit. Sintonía secreta. Regla número 1. Busqueu esquerdes a la societat objectiu, divisions socials que pugueu explotar i obrir-les. Cerca una font de divisió econòmica, social, demogràfica, lingüística, regional, ètnica, qualsevol i un cop identificat el mal, procura empitjorar-lo. Regla número 2. Crea una mentida gran i atrevida, una cosa tan escandalosa que ningú pugui creure que ha estat inventada. Regla número 3. Embolcalla amb la teva mentida un nucli de veritat. La propaganda és més eficaç quan hi ha una mica de veritat. Les operacions més reeixides d'aquest tipus contenen algun element veraç, perquè la desinformació finalment s'accepti en el seu conjunt. Regla número 4. Amaga el teu paper, fent que sembli que la història ve d'un altre lloc. Un cop posada en marxa la mentida, ningú no en buscarà l'origen, com va començar o qui va publicar la història primer. Regla número 5. Troba un idiota útil. Els idiotes útils són, bàsicament, persones que, sense adonar-se'n, agafen el missatge del Kremlin, el posen al públic objectiu, la població estrangera a la qual es vol veritablement arribar. Regla número 6. Consisteix en negar, negar i negar, fins i tot si la veritat és òbvia. Tanmateix, nega, nega i nega. Així te'n sortiràs, perquè la capacitat d'atenció de la gent és força curta. Regla número 7. Aquesta darrera és molt important. El joc de l'engany és a llarg termini. Rússia està disposada a jugar un joc llarg i posar grans recursos en coses que potser no donaran fruits durant molts anys. Sap que l'acumulació d'aquestes operacions durant un llarg període de temps tindrà un impacte polític important. Si ho penses com un degoteig sobre una roca, avui el degoteig no té cap impacte, però si el fas durar anys acabarà fent un forat. Aquestes 7 regles senzilles eren una arma poderosa per la KGB, que les aplicaven una altra vegada. Però llavors va sorgir alguna cosa que va canviar completament el joc. Parlem d'internet, que ha aportat anonimat, ubiquitat i immediatesa en combinacions que no teníem a l'era del tèlex, la ràdio d'ona curta i les impremtes rotatives. D'això ens en ocuparem en futurs programes amb tot el detall que faci falta. El que queda clar és que si ampliem la nostra perspectiva, estem en guerra. Potser mai no hem deixat d'estar-hi. I sovint no en tenim ni la més remota idea. Vaig estar involucrat en alguna cosa molt més desagradable que l'espionatge. Vaig estar involucrat en una subversió ideològica que els vostres mitjans de comunicació poques vegades expliquen a la gent, perquè els mitjans formen part d'aquest procés. L'autor d'aquestes declaracions és Yuri Bezmenov, també conegut com Thomas Schumann, un antic agent de propaganda de la KGB que després de desertar al Canadà al 1970 va descriure el llarg procés de subversió nacional utilitzat per la Unió Soviètica en objectius internacionals. Va morir el 1993 i sembla que va ser oblidat, tot i que darrerament han aparegut resums de les seves entrevistes. Així, Bezmenov ens explica les 4 etapes que hi ha en la subversió. Primera etapa, desmoralització. És un període preparatori. Per aquest pas del procés,
calen entre 15 i 20 anys, que és la quantitat de temps necessària per educar una generació. Ajuden en aquest camí els mitjans de comunicació i els professors, que s'han fet simpatitzants, conscient o inconscientment, amb les causes teòriques de la nació subvertidora. Bezmenov afirma que la Unió Soviètica es va sorprendre de com de fàcil va ser aquesta fase als Estats Units. Segona etapa: desestabilització. Després de la fase anterior, aquest és un període de 2 a 5 anys per canviar les relacions exteriors, la defensa i l'economia del país objectiu. Tercera etapa: col·lapse, explosió. Durada de 2 setmanes a 1 mes. Suposa un període de caos com a punt d'inflexió climàtic que duen a la desitjada crisi. Quarta etapa: normalització, durada indefinida. Aquesta etapa canvia l'apreciació del statu quo. La descripció de Bezmenov d'aquesta fase també inclou la presa de control militar. Sempre segons aquest personatge obscur que cal posar en dubte. Al final d'aquestes 4 etapes, la subversió es pot considerar completa i reeixida, i el sistema infectat s'estabilitzarà i creixerà, substituint eventualment el cos nacional normal i sa, tot devorant-ne les restes desintegrades. Volia Bezmenov només cridar l'atenció? El que en sabem és que ha estat criticat per un altre exespia de la KGB anomenat Jack Barsky, que es preguntava si Bezmenov, un agent menor quan va desertar, podria haver conegut els detalls que va revelar. Deia realment la veritat? Entre d'altres advertències que va fer als Estats Units, va dir que només aproximadament el 15% del temps, diners i mà d'obra es gasta en espionatge. L'altre 85% és un procés lent que anomenem subversió ideològica o mesures actives, és a dir, guerra psicològica. El que significa bàsicament és canviar la percepció de la realitat de cada nord-americà, fins a tal punt que, malgrat l'abundància d'informació, ningú ja no sigui capaç d'arribar a conclusions raonables per defensar-se a si mateix, a les seves famílies, a la seva comunitat i al seu país. Bezmenov va afegir també que en el moment de ser entrevistat a mitjans de la dècada de 1980, els Estats Units ja passaven de molt de la marca dels 20 anys en la fase de desmoralització. De ser certa aquesta afirmació, interpreti cadascú les implicacions actuals. Fins aquí el programa d'avui. Si voleu saber més detalls de l'operació Infection, us animem a començar per la Wikipedia en anglès i a poc anar tirant dels fils que més us interessin. És una tasca fascinant que només vosaltres decidireu on us pot dur. Si el que voleu és conèixer altres operacions similars i com es defensen alguns països d'aquests atacs, actualment, continueu escoltant Sintonia Secreta i acompanyeu-nos en aquest fascinant viratge al cor de la fàbrica d'opinions que són els serveis d'intel·ligència dels diferents actors estatals i també alguns de supranacionals. Podeu seguir-nos a les diferents xarxes socials amb el nom de Sintonia Secreta, així com escriure'ns a l'adreça d'e-mail sintoniasecreta@gmail.com per a dir-hi la vostra. Com sempre, podeu consultar més dades i referències del programa tractat a sintoniasecreta.mundodesconocido.org. Cuideu-vos molt i procureu ser feliços. Fins a la propera. Salut i sort! Sintonía secreta.